Molt bona nit. El tast a la font tornava a la font de la Figuera en la que ja és la seva 8ª edició. Durant tot el cap de setmana, la plaça del poble s'ha omplert de degustacions de carnisseries, forns, restaurants, vi i oli. Una gran fira combinada més amb música i patrimoni. Aquesta és avui la nostra notícia destacada del dia, que en un moment ampliem, però ara, com sempre, repassem els nostres titulars. La Font de la Figuera triomfa entre locals i visitants amb la 8ª edició de la fira Tasta la Font. Del 18 al 20 d'octubre, Énguera acull la segona fira de l'oli amb un ampli ventall d'activitats i, com a novetat, el primer concurs d'arrossos creatius. La granja de la Costera enceta els dies grans de les festes patronals, honrant en processó al seu patró i protector, Sant Francesc d'Assís. Agna acull l'exposició Reines de les Fiestes d'Agna, que recull els records i els vestits de les màximes representants de la festa des del 1961 fins a l'actualitat. 2.000 persones vibren amb les icòniques cançons de Camela dins del primer FONFEST celebrant a la Font de la Figuera. L'Olleria contra el càncer suma més de 17.000 euros en la seva primera edició amb carrera i marxa. Com els comentàvem a l'inici del nostre informatiu, gastronomia, comerç, vi, oli i patrimoni. Aquest és l'excel·lent maridatge que ens ha proposat la Font de la Figuera dins de la seva 8ª edició del Tasta la Font, una cita més ideal per a disfrutar amb els amics i la família. El cap de setmana del 5 i 6 d'octubre, la Font de la Figuera va acollir una nova edició, la 8ª, de l'esdeveniment Tasta la Font, una proposta no sols gastronòmica, sinó que també abasta la cultura, el comerç i el patrimoni del poble, convertint-la en una experiència singular per a tothom. És una fira que portem ja 8 anys fent-la, és una fira gastronòmica, però també és cultural, perquè tinguem diversos actors culturals, com visites als museus, a l'Alter de Palau i al retaule així de la iglesia. Mostrem el que és la Font de la Figuera. Com bé diu el nom, es diu Tasta la Font. No és sols tastar la seva gastronomia, sinó també tastar la seva gent, el poble, la seva cultura i les seves tradicions. És tastar el poble en si. Any rere any es pot veure, com pots apreciar, l'èxit que té, i és una manera d'impulsar i de donar a conèixer tot el nostre, perquè la singularitat d'esta mostra Tasta la Font és que tots els participants són locals. S'oferís oli, gastronomia, vi, art, artesania i professionals. També una xicoteta mostra de tots els professionals que hi ha a la Font de la Figuera. I tenim des de vi, carnisseries, forns tradicionals i art i professionals. Des de l'Ajuntament, molt contents, és que veiem que un poble de 2.000 habitants té relleu generacional. Tenim una bodega cooperativa de més de 80 anys, l'altra bodega tercera generació, les carnisseries són quarta generació, el forn segona generació, els professionals segona, tercera generació, és a dir, hi ha un relleu importantíssim, de la qual ens sentim molt orgullosos. Entenguem que, clar, els productes de la Font són de molt alta qualitat, tant els vins com els productes artesanals, els forns, llavors entenguem que és una fira que a la gent agrada, que disfruta, tant per la gent de la Font com per la gent de fora de la contorna, com per de més llarg, que hasta València està vinguent gent, i la veritat és que és un dia que disfrutem tot el poble i tota la comarca. I, efectivament, no faltaria representació comarcal amb la presència del president de la Mancomunitat Costera Canal, que una vegada més aposta per recolzar les iniciatives de cadascun dels pobles que formen part de l'ens supramunicipal i de seguir desenvolupant l'estratègia de vertebració del territori. Una meravella, és un punt d'encontre que està servint, en aquest cas, per a promocionar el producte. I no sols el producte, estem veient empreses tradicionals que any rere any estan renovant-se, però estan mantinguent la seva essència. I crec que treballar això és important, donar a conèixer el producte que fan. Aquestes fires són fonamentals i crec que és un bon punt per a que tota la comarca vinga de nou, visit de la Font de la Figuera, però també per exportar
tal volta aquest model de fireta haguem d'exportar-lo i per això crec que la Mancomunitat també deu estar present. La festa va donar inici amb l'actuació de la còmica Carol Tomàs, un preludi perfecte per al festival gastronòmic que seguiria a continuació, on els visitants van poder gaudir d'una experiència a cinc sentits excepcional, també recolzada per la Conselleria d'Agricultura. La verdad es que estoy encantado de la invitación que he recibido, es la primera vez que asisto a esta feria. Y como persona que viene del mundo rural, como persona que viene del interior de la provincia de Valencia, de municipios pequeños, estoy altamente sorprendido y gratamente sorprendido de que una feria de este tipo pues arrastre a tanta gente. Los que defendemos el mundo rural, los que sentimos el mundo rural, los que sentimos las comarcas de interior, creo y pienso que eventos como este son absolutamente necesarios para mantener vivos nuestros pueblos, por tanto, nuestro total apoyo. Desde la Consejería de Agricultura somos conscientes de la enorme dificultad que está pasando el sector, entre ellos el vitivinícola y el sector del aceite de oliva, y hemos implementado ayudas que van a recibir directamente nuestros agricultores, tanto la de 17 millones de euros, que van a ser sin absolutamente ningún trámite burocrático y que los agricultores van a ver ingresados en sus cuentas en un breve plazo de tiempo, y la de otra línea de 30 millones de euros que van a ir destinados a la industria agroalimentaria, pymes de la industria agroalimentaria, dentro de las que se encuentran las cooperativas del sector agrario. Evidentemente, la manera de ayudar a los pueblos pequeños es ayudar a sus agricultores, ayudar a sus bodegas, ayudar a sus cooperativas. Eso lo tenemos muy presente, sabemos que tenemos que dirigir la acción también a las pymes y a esas cooperativas, y esa es la manera que tenemos de ayudar para que se puedan realizar y seguir realizando eventos de este tipo. Un esdeveniment en el que els participants van tenir l'oportunitat de participar en tastos de vins de les terres d'Alforins, que es maridarien amb les millors tapes i embotits elaborats en el propi poble. Aquesta mostra és molt important per a nosaltres, ja que, bueno, és una forma d'obrir les portes, ensenyar el producte als nostres socis i als pobles del voltant, perquè és l'oportunitat per poder vindre i provar les novetats que tinguem, a més dels vins que tradicionalment ja coneixen i que són tan reconeguts en certaments nacionals i internacionals. A més, es va poder degustar oli ecològic d'oliva verge extra, un veritable tresor que ressalta la qualitat dels productes locals. Que comprem tots en el xicoté comerç, ells es mou el transmitir-ho a seus familiars, de que quan alcen la persiana veuen que és possible mantindre el negoci. I això ho fa el que comprem en el negoci, en els comerços de proximitat. Són comerços de proximitat, són comerços de qualitat i un tracte excepcional. A més, els restaurants del poble també van preparar jornades especials en les que s'oferien sopars i dinars, assegurant la continuïtat de l'experiència gastronòmica. Me gusta mucho porque me gusta el ambiente y todo lo que hay. Que es el pueblo de mi hermana y me dijo que estaba esto y dije, pues vamos a probar a ver qué tal. Acabamos de llegar, pero hay bastante gente y nos lo pasaremos bien, creo. Durant tot el cap de setmana, la plaça va estar repleta dels millors productes locals i del veïnat i visitants que copa en mà gaudien de l'ambient festiu del Tasta la Font 2024. I un dels productes que acabem de veure, l'oli d'oliva, protagonitza altra fira, la segona, que es desenvoluparà en Guera els dies 18, 19 i 20 d'octubre. Aquesta també compta amb un ampli ventall d'activitats que es celebraran en la cooperativa. Inclús es podrà anar als camps a recollir olives. Després d'una exitosa primera edició, en Guera última els preparatius de la segona fira de l'oli, que tindrà lloc del 18 al 20 d'octubre. Una fira que es consolida com punt de trobada per als amants de l'oli d'oliva i la gastronomia local, oferint una oportunitat única per a descobrir la riquesa i tradició d'aquest producte de la zona de fama internacional. Organitzada per l'Ajuntament d'Enguera, compta amb la col·laboració de la cooperativa Campo Enguera, l'Associació del Menut Comerç de la localitat, Diputació i Generalitat Valenciana. L'Ajuntament ha hecho una apuesta firme y clara por la Feria del Aceite. El año pasado ya la hizo, este año también la ha hecho. En un principio la participación municipal irá en torno a unos 60 y pico mil euros, ¿vale?
aunque habrá una solicitud de subvención y de unas peticiones de ayuda a la Generalitat. Por otra parte, Diputación también participa y de hecho también colabora con una aportación de unos 10.000 euros. Luego estamos hablando de una feria ya de una cierta categoría y una importancia. Realmente yo considero que apostar por esta feria es importante en el municipio de Enguera porque queremos poner en valor un producto que tenemos, queremos poner en valor el aceite de oliva que realmente es de una calidad excepcional y queremos que toda la comunidad valenciana, que toda España, que todo el mundo conozca el aceite de Enguera. Tras el éxito, por lo menos que percibimos nosotros que tuvimos el año pasado, fue una colaboración entre el Ayuntamiento, la Asociación de Comerciantes y la Cooperativa, que lanzamos este proyecto con la finalidad de impulsar lo que es el medio rural. Este tipo de proyecto nos hace mucha falta para revitalizar lo que es el pueblo, lo que es nuestra economía. Adelante, en Enguera somos una población de 5.000 habitantes, de esos 2.000 son socios de la cooperativa. Entonces, sin querer, pues todo el pueblo se ve involucrado en este proyecto, todos somos partícipes. De hecho, abrimos nuestras puertas, ya tenemos colgados en el pueblo carteles y todo y vamos programando para que al final, igual que el año pasado, todo salga lo mejor posible. Pues la valoración ha sido muy buena, tanto para los comercios que montaron en la feria como los comercios que abrieron sus locales en la localidad. Y al final la afluencia de gente hizo que todos los comercios vendieran pues, un poquito más o se dieran a conocer y la valoración por parte de todo el feedback que he tenido de ellos es que están muy contentos e ilusionados por esta segunda edición. La fira nuevamente contará con una variada programación de actividades que se desenvoluparán a las instalaciones de la cooperativa. Allí nosotros tenemos nuestros establecimientos y aparte montamos casetas donde mostramos y damos a probar a la gente nuestros productos que son el aceite de oliva virgen extra, el campiñero y la miel que hacemos también de los apicultores socios de nuestra cooperativa. Luego, nuestra feria la hemos querido también hacer en octubre, no por casualidad, sino porque queremos que la gente sea partícipe y pueda hacer talleres y actividades que muestren cómo es nuestro día a día en la recolección. Por eso hacemos actividades, llevamos a la gente a campo, recogen la oliva, luego la traen a la cooperativa, la descargan, ven el proceso de elaboración y luego hacemos una pequeña cata para que puedan degustar el aceite de primera mano. Ese día nosotros podrán comprar nuestro aceite virgen extra, los aceites premium, que ya los vamos a tener elaborados, porque el día 14 empezamos a elaborar los primeros aceites de la campaña, los aceites en verde, nuestros aceites gourmet. Entonces estarán recién hechos para la feria, para que la gente los pueda probar. Y los talleres que ofrece la cooperativa son gratuitos, entonces la gente luego ya cada uno podrá comprar nuestros productos, pero en un principio todos los talleres y las actividades serán gratuitos. Haremos talleres de catas de vino, de aceites, del esparto, habrá show cooking por la mañana, por la tarde, hay música en directo, actividades para niños, para familias, rutas teatralizadas por el pueblo. Entonces creo que va a ser un fin de semana muy divertido y invitamos a todos a que vengan. Y como novedad, en Guany tindrà lloc el primer concurs de rosos creatius. Serà el mateix divendres 18 d'octubre a partir de les 12 del migdia. Los participantes van a ser escuelas de cocina. Entonces ellos pues bueno, participarán entre ellos, harán arroces, luego habrá un jurado y valorarán los platos, la elaboración, la presentación. Queremos también impulsar el tema, porque aquí en Enguera está el instituto y tenemos un módulo de cocina y restauración. Y bueno, también es otra pata de que nos faltaba por incluir en la feria, el tema de la educación, y así estamos todos en colaboración. Una fira que es converteix també en un aparador perfecte per a mostrar el talent dels agricultors i productors de la zona. Elaboradors de l'oli d'oliva verge de grans matisos que el fan diferent i gaudeix d'un gran reconeixement internacional. El ayuntamiento está ahí también para ayudar a todos nuestros agricultores porque al fin y al cabo queremos que esta inversión vuelva al pueblo, vuelva a los agricultores, a los establecimientos, a la restauración, a las tiendas y también de a conocer pues, nuestro municipio. Ya que este es también un esdeveniment de gran promoción turística para la capital de la Canal de Navarrés.
amb cites com la carrera BTT entre Olivos Kids i rutes senderistes, guiades i teatralitzades que s'han hagut d'ampliar. También tuvimos muchas visitas, tanto rutas guiadas por la mañana, donde enseñábamos pues, todo lo que es cultural en Enguera, como por la tarde teníamos unas rutas guiadas especialmente para niños, que son las teatralizadas. Esperamos este año que vuelva a tener la misma afluencia, con el mismo empuje que tuvo la primera edición, porque claro, se ha ampliado más esas rutas y esas visitas a la culturilla de Enguera. Previamente, lo que recomiendo que hagan, si por ejemplo dicen vamos a ir el día 19, en la página web de Feria del Aceite o de Turismo Enguera tienen los contactos para poder reservar esas visitas y poder, por ejemplo, mira, pues llego a Enguera a las 10, pues me voy a apuntar a las 10 y media que hay una cata de aceite, o a las 12 hay una cata de cervezas. Luego también a las 8 de la mañana del sábado hay una ruta por el castillo, poblado íbero y la vía ferrata de Enguera. Entonces puedes apuntarte a todo lo que quieras previamente y así te aseguras que tienes plaza, porque claro, va a haber mucha demanda. Pueden apuntarse por WhatsApp, por teléfono o en la página web. Una fira on al final se implica todo el poble. Porque las asociaciones del pueblo ofrecen actividades en estos días festivos, por lo tanto hay una implicación. También se ha pedido a la restauración que participe, que se implique, que haga menús especiales, que utilice, como no puede ser de otra manera, el aceite de oliva, y un poco incluir a todos, es decir, que sea una feria también inclusiva, una feria diversa, y que todos los enguerinos pues se sientan partícipes y se sientan que forman parte de este evento importante que es la Feria del Aceite. Del 18 al 20 d'octubre no es perdan la Fira de l'Oli d'Enguera, un esdeveniment per a tots els públics i professionals que agrupa la producció de l'oli, expositors, rutes, tastos, concurs d'arrossos i espectacles musicals. En 1865, el pare Sant Francesc va erradicar el còlera a la granja de la Costera, convertint-se així en el seu patró i protector. Cada 4 d'octubre celebra la festa al seu honor, sent la cita més massiva la processó vespertina. La pirotècnia valenciana de Llanera dispararia el castell de focs. Com cada any en aquestes dates, la granja de la Costera viu un dels màxims moments d'esplendor, amb la celebració de les festes patronals en honor al Santíssim Crist de la Victòria, la Divina Aurora i a Sant Francesc d'Assís, el seu patró i protector. Dies on els carrers s'omplin de música, de color, de vida i sobretot de devoció, com la que el divendres 4 d'octubre tot el poble li va professar al seu patró. De la missa solemne del migdia es passaria la processó vespertina, cita que s'encetaria a les 8 i mitja amb la imatge i cint de l'església mentre sona l'himne d'Espanya i revoltegen les campanes. La Granja de Costera es un municipio muy acogedor, es pequeño, tenemos 300 habitantes y las fiestas pues las empezamos ahora, son las fiestas locales, siempre han sido en octubre, y el día 4 va dedicado a nuestro protector, San Francisco de Asís, que es nuestro patrón. Este es así, principalmente es el padre San Francés, es el titular de la iglesia y es el patrón del pueblo, también están dedicadas a la Divina Aurora y al Crist, y avui és el dia, preixin a dir, més senyalat per a tots els grangers i grangeres del poble que se reuneixen, els que estan de fora també venen ací per acompanyar el Pare Sant Francesc, per complir alguna promesa, per oferir-li la seva oració, la seva missa, en aquest dia tan especial per a tots. La creu parroquial obria una desfilada amb molts veïns acompanyant a Sant Francesc, que ciris en mà il·luminaren el recorregut. L'anda arrossegada acaparava tota la feia atenció. Al seu darrere trobem el clergue i una ampla representació d'autoritats de la comarca amb l'alcalde de la localitat al capdavant. Tanca la banda de Llanera de Ranes, que compta entre els seus components amb molts músics de la granja de la Costera. Sant Francesc, com ja hem comentat, és patró i protector del poble
I ho és des de 1865, quan el sant amb la seva intervenció divina va erradicar de la població el mal que el còlera havia provocat entre els seus veïns. Cada 10 d'agost, quan la malaltia va cessar, es celebra la promesa i cada 4 d'octubre té lloc la festa al seu honor. Aquest és, per tant, un sentiment únic que cada veí de la granja porta a la seva identitat. És una processó que sol participar prou la gent, perquè ja t'he dit que té molta devoció al Pare Sant Francesc, el tenen com el seu protector però des de fa ja segles i bueno, pues este dia és un dia especial, igual que el dia 10 d'agost, que és el dia de la promesa, perquè el Pare Sant Francesc va lliurar de la còlera, d'aquesta enfermedad creu que contagiosa, pues es va lliurar i per tant se celebra dos vegades, el dia 10 d'agost i el dia 4. I és una processó, pues una manifestació de fe que la gent recorre el poble pues, per a que venisca a les seves cases, venisca a les seves famílies i acompanyar el Pare Sant Francesc. Sí. Després de recórrer cada carrer i a punt d'arribar de nou a l'església, un castell de focs amenitza els últims minuts de processó. La imatge entra de nou a la seva seu i dins del temple es canta l'himne a Sant Francesc. I és que el seu esperit està viu al poble. I des de l'any passat l'apropament és més intens al comptar amb una relíquia. Relíquia que compta amb certificat d'autenticitat i que converteix a la granja en centre de pelegrinatge. Una nova cercavila portaria la comitiva fins al punt on es dispararia un grandiós castell de focs a càrrec de la pirotècnia valenciana de Llanera. L'alcalde tindria l'honor de botar-li foc de forma mecànica. Un final apoteòsic rep els aplaudiments del públic que també felicita els pirotècnics. Un immillorable fermall d'or per aquest dia de festa al patró i protector de la granja de la Costera, Sant Francesc d'Assís. Les reines de les fiestes és el nom de l'exposició que fins demà 9 d'octubre es pot veure a ACNA. Són 63 anys d'història a través de les seues màximes representants. Es recull records, programes i llibres de festes, però l'element més cridaner són els vestits que van lluir. Fer una ullada al passat amb nostàlgia i alegria per a saber d'on venim i per a seguir escrivint una pàgina més en la història d'ACNA. Aquest és el propòsit de l'exposició Reines de les Fiestes d'ACNA, organitzada per l'Ajuntament, que s'inaugurava el dissabte 5 d'octubre i que està en marxa fins el 9 d'octubre en el marc de les celebracions del Dia dels Valencians, una mostra que ofereix als visitants un recorregut visual per la història de les festes, per l'evolució de la moda, les vestimentes i els canvis en les tendències y que recull programas y llibres de festes antics. Hemos querido volver a juntarlas a todas. Tenemos la gran suerte de que contamos con todas ellas aún. Desde el año 61 hasta ahora han habido 61 reinas de las fiestas. Es una cifra que además es un poco coincidente y nos alegra mucho también. Y bueno, empezamos todo esto el 29 de junio, las reuní a todas aquí en este salón de plenos, que hoy está un poco transformado, pero es el salón de plenos. Y aquel día había mucha alegría, muchas iniciativas. En sus caras se veía toda la emoción que había. Pues la reina de las fiestas en ACNA es una figura importante porque representa a una cuadrilla de amigos, a una quinta, que a lo largo de la historia ha ido evolucionando. Han representado a los amigos de los padres, ahora mismo es la quinta que cumple los 22 años. Y bueno, hicimos un gran homenaje el Día del Cristo, el día 21 de septiembre, en el que estaba todo ACNA allí. Y aquello fue hacer pueblo. Y en torno a las figuras de la reina de las fiestas es uno de los objetivos que teníamos, juntarlas a todas. Ellas han hecho un grupo extraordinario también, me consta que luego se van a comer. Es algo histórico, la verdad es que esto es algo histórico, juntar aquí todos los trajes y todas las reinas de las fiestas. Aquest no és l'únic acte que l'Ajuntament d'ACNA ha preparat en homenatge a totes les reines que han exercit com a màximes representants de les festes al llarg de la història de la localitat, des de que en 1961 es va instaurar esta figura, ja que en el tancament de l'acte de la coronació de la reina de 2024 en les festes patronals del mes de setembre, les regines d'anys passats van ser les protagonistes de la vetlada, 25 anys després de l'anterior homenatge que se'ls va brindar des del consistori. Es muy bonita porque hacer mucha peña con todos tus festes y además es un orgullo representar a todo el pueblo de ACNA. Era mi sueño desde bien pequeña porque veía a otras reinas y
i era mi sueño. Reines de les festes d'Agna permet veure també com han canviat els carrers de la localitat i conèixer l'àmplia varietat de càrrecs que han representat el poble des de les reines fins les festeres majors infantils, muses de la música i fins i tot Miss Taurina. La gente votara a quien quisiera, entonces fui yo elegida. Y estaba en un balcón y yo bajé conforme iba con un vestido, claro, arreglada, porque cuando uno va a un sitio de esos se arregla un poco, pero no de largo ni nada de eso, ni corona ni nada. La corona me la pusieron allí y la banda, y entonces pues así fue. Aquí fue después, porque el traje los mayorales lo alquilaron, es alquilado de los mayorales, y eso ya fue al día siguiente para ir a misa. Entonces me vestí de valenciana, porque yo traje no tenía, traje largo y todo eso no tenía. Y yo llevé todo el tiempo el traje de valenciana. Aquella noche hacían un fin de fiesta, pero de la gente del pueblo no venían espectáculos ni nada. Pues el día más feliz de mi vida, porque no me he casado. Y aquel día pues fue muy feliz para mí, una noche muy bonita y muy emocionada, porque después que un pueblo te eligiera, pues la verdad, eso emociona mucho. La iniciativa de recuperar els últims 63 anys d'història festera d'Agna a través de les màximes representants de les seues tradicions va molt més enllà, ja que el propi alcalde, Miguel Marín, posant en pràctica la seva formació en comunicació, ha començat ja a entrevistar les primeres de les 61 dones que des de 1961 han ostentat el càrrec i la responsabilitat de representar al poble durant els seus festejos, creant així el primer arxiu multimèdia municipal, amb aquests documentals que es convertiran en documents històrics audiovisuals on quedaran relatades les vivències i anècdotes que recorden i que quedaran en la memòria del poble per a les generacions futures. Les cançons de Camela formen part de la banda sonora de les vides de moltes generacions i es va fer palès al concert que es va celebrar a la Font de la Figuera dins del primer Font Fest. Feia parada dins del tour que celebra els seus 30 anys damunt dels escenaris. Camela, l'icònic duo de Tecnorumba, va actuar aquest divendres 4 d'octubre davant 2.000 persones que ompliren el polígon de Sant Cristóbal de la Font de la Figuera. Un concert dins de la primera edició del Font Fest organitzat per l'Ajuntament, que ha resultat tot un èxit i que també va comptar amb altres artistes, com Òscar Martínez, DJ de Los 40 i el DJ Manu Castro. Però, sens dubte, Camela fou el plat fort del festival, grup que està vivint un dels millors moments de la seva trajectòria amb aquest tour 30 anys contigo. Es tracta de que un poble de 2.000 habitants estigui reconegut i vam pensar en un artista que damunt està de 30 aniversari de gira nacional, en el que estem parlant que va a totes les capitals de província, que faci una parada així en Font la Figuera, i a banda també comptarem amb Òscar Martínez i amb Manu Castro de DJs, però la idea és donar-hi el nom del poble, posar en el mapa Font la Figuera, i vam decidir d'apostar per aquest festival perquè al final està encarat per donar-li projecció al poble, però també perquè la gent disfruti. Esperem que si no se plena, que s'acabi plena, perquè n'hi ha 2.000 entrades venudes, i esperem que tot sigui un èxit i que vagi tot correcte. Doncs clarament disfrutar de la gent, de l'ambient que tinguem a la comarca. La Font és un epicentre de festa i de crear events. I avui estem així, avui estem a la Font, disfrutant d'aquest event, del concert de Camela, però hi haurà molts més events segur, com demà també el tast a la Font, o sigui que hi ha que estar-hi a viure. És una aposta molt forta per part de l'Ajuntament i hem vist que sí, que està prou ple de gent, està disfrutant, molt bon ambient, molt de companyerisme entre tots, la veritat és que jo crec que va ser una nit increïble. Una nit plena de nostàlgia on el públic va cantar, corejar i ballar al so dels temes més populars d'Àngeles i Dioni, que han format part de les seues 3 dècades de trajectòria musical. Es un placer estar con todos vosotros aquí, gracias por venir. Estamos celebrando nuestro 30 aniversario, que parece que empezamos ayer, pero no, ya llevamos nuestros años. Hace un poquito de calor hoy, ¿eh?
a mí me han dicho, abrígate que no vean. Yo llevo esto una térmica debajo, ya lo digo. Vamos, frío yo nunca. Buenas noches, Lafont de la Figuera. Como bien ha dicho mi compañera, es un honor, es un lujo, es un privilegio. Es una alegría estar aquí esta noche con todos. Y que esperamos y deseamos que lo paséis lo mejor de lo mejor. Va por todos vosotros, vamos a disfrutar. Lágrimas de amor, sueños inalcanzables, olé cuando zarpa el amor, háblale de mí en la estación del querer, palabras de papel, ya han deixat de ser títols de temes de Camela, per a convertir-se en verdaders himnes que transcendeixen qualsevol barrera generacional. I de fans, Camela té tota una legió, inclús a la font compta amb club de fans. Amb anada molts llocs, anem on van ells, anem nosaltres. Sí, jo la vaig veure l'altre dia a dinar, em vaig coincidir amb ella, em vaig fer una foto i això. I bueno, i si ja voler, si volen conèixer-nos ara, pues així estem nosaltres. Per problema per nosaltres, no hi ha ningú. Superguai, superguai. Tinguem que donar-li les gràcies a Mariano i Aroa per haver muntat Durmos a Camela i res, i així. A disfrutar i a passar-se-ho bé en un poc de frescoreta, però bueno, bé. Jo soy Rocío Silva, de casa. A tope, fan número uno de Camela, ¿eh? Desde que salieron, a tope, ahí con ellos. Muy bien. Con mi Dion y mi Ángel y Miguel Ángel, que ya no está en el grupo. Muy bien, es un evento que por lo menos fa que dona a conocer la font. Y por lo visto, hoy ha sido todo un éxito. Ya que ho fan y que es cabe todo para que es pueda repetir. I és que les cançons de Camela s'han convertit en la banda sonora de la vida de molta gent, com es va poder comprovar així a la Font de la Figuera, que veient l'èxit de segur que hi haurà una segona edició del Font Fest. L'Olleria ha tornat a demostrar que és un poble volcat amb la solidaritat i ha fet rècord de recaptació en la nova cita dins del circuit Run Càncer. S'arreplegaven més de 17.000 euros per a la investigació. Una cita que per primera vegada celebrava una cursa competitiva. Era difícil de superar, però el poble de l'Olleria ha tornat a demostrar que en solidaritat no li guanya ningú. El dissabte 5 d'octubre de vesprada, amb la Junta Local contra el Càncer al peu del canó, tornava a donar-ho tot en la seva cita amb el circuit Run Càncer València. I és que les xifres parlen per si soles. Un total de 17.048 euros es va aconseguir recaptar gràcies als seus 4.262 participants, entre ambdues modalitats, ja que per primera vegada també celebrava una carrera competitiva de 5 quilòmetres junt a la tradicional marxa. Avui anem a fer la Run Càncer, que es compara de 15 quilòmetres en dues modalitats, no? La carrera, que està dins del circuit, i després, com no, també doncs, la gent que vol caminar, per un dia saludable, no? Avui pues, és un dia important per l'Olleria, lluitant contra el càncer, tots units per a unificar esforços i que s'investigui més per a erradicar aquesta malaltia. Avui és el dia gran de la solidaritat en l'Olleria. El que vull jo és agrair enèrgicament i de forma sense paraules a l'Associació contra el Càncer d'Olleria per organitzar aquesta activitat que any rere any és rècord de recaudació per a la investigació contra el càncer. I pensa que és un dia en el que l'Olleria és el més solidària possible. I hi ha que agrair a tot el món, a empreses, a entitats, a totes les agrupacions que fan animacions en el poble. I pensa que és un dia per a recordar en aquest poble, sí. L'any passat es van recaudar més de 15.000 euros. Som el segon poble de la província de València que més recauda, darrere d'Alcúdia. Estem per damunt de molts pobles molt més grans que nosaltres. I enguany, encara no ho sé, però ja se me fa la pèl de gallina i pensa que anem a superar el rècord. Ojalá no me engañe, la verdad que es un preu, es un algo simbólico, pero si en guany fem més de 15.000 euros serà una barbaritat. La gent quan ve el moment de celebrar l'Run Càncer, tot el poble de l'Olleria col·labora molt en empreses, comerços, els nostres veïns i veïnes, en aquesta ocasió també molts clubs
esportius també estan col·laborant i recolzant la primera carrera que va fer-se dins del circuit Run Cancer i que va ser la primera de la comarca de la Vall d'Albaida. I la veritat és que quan ve el moment de la Run Cancer, l'Olleria és un poble molt solidari. I aquest ha estat un cap de setmana redó, ja que a més de l'Olleria han tingut lloc altres 6 proves, amb 10.000 persones que han aconseguit sumar 45.000 euros per a la investigació en càncer. L'objectiu concretament d'aquest circuit és la investigació, ja que tot el recaudat por la venta de dorsales se destina íntegramente el 100% a becas de predoctorales para investigación. Este año precisamente el circuito cumple su 10º aniversario y nada, a lo largo de estos años pues ha ido recaudando todo el dinero para becas de investigación que damos todos los años a jóvenes investigadores. De hecho, el año pasado batimos el récord con muchísima gente que participó, creo que fueron unas 70.000 personas, y a lo largo del circuito llevamos más de 500.000 de personas que han participado. Animamos a la gente para participar porque simplemente esto es una prueba donde se promueve el deporte, se promueve la vida saludable y encima gracias a esos pasos que están dando, pues bueno, están ayudando a la investigación para la lucha contra el cáncer. En clau esportiva, els primers en creuar la línia de meta foren Ximo Albors del club Capamunt amb un temps de 10:31. La segona posició seria per a l'independent Juanba Sánchez i tercer Òscar Montpó del club Tres Reptes Triatló Olleria, qui també s'hi imposaria com primer local. En dones, la victòria fou per a la independent Teresa Cerdà amb un crono de 25:38. Es dona la circumstància que les tres primeres fèmines emportarien també el premi com locals i en les mateixes posicions, sent segona Lucía Gómez i tercera Pepi Requena. El trofeu al club més nombrós fou per a l'atletisme l'Olleria, qui va aportar a la carrera 31 atletes. Quan s'acabi la carrera entregarem aquests trofeus en forma de premis, però esperem que al voltant d'uns 70-80 participants en aquesta carrera i després n'hi haurà un sorteig de lots que les diferents empreses donen a la localitat, no? També vull agrair enèrgicament a totes les empreses que participen per a recaudar diners i, com no, també a tots els voluntaris i voluntàries que participen enèrgicament, conforme ho he dit antes, i sobretot pues, l'Ajuntament. Continuarem treballant, unificant esforços per a que seguim aquesta lluita. Una festa esportiva i solidària que fou més amenitzada per diferents balls, altre exemple de col·laboració altruista. Avui hem participat dos grups de dansa i és molt perquè és animació que fem ací, que fan voluntàriament, tot a favor del càncer, i ha participat el grup de dansa de la piscina coberta i també el grup de dansa Olímpia, tots d'Olleria. La veritat que hi ha moltes xiquetes que ballen en aquest poble i sempre estan a disposició del que demanem des de l'Ajuntament o des de Contra el Càncer d'Olleria per a participar en els esportesiments. Aquest circuit Run Cancer València, que compleix 10 edicions, organitzada per l'Associació Contra el Càncer en València, compta amb el recolzament principal de la Diputació de València, CaixaBank i la Fundació La Caixa. Demà serà un dia de núvols i clars, prou ventós i amb els termòmetres. A Xàtiva arribarà als 31 graus, Ontinyent als 29, Llenguera als 30. Les mínimes oscilaran entre els 17 i 18 graus. Un oratge calcadet es registrarà a les comarques costaneres de temperatures 20 i 31 graus per a Gandia i 17 i 27 per a Dénia. En l'apartat de col·laboracions dels nostres espectadors, Will Albada ha sigut prou rasa al terme de l'Olleria, això sí, un poc més fresqueta i amb vent. Són obra de Marinieves Sánchez, de Patricio Sanz. És aquesta imatge presa al Grau de Gandia. I ja sabem que si volen col·laborar en aquesta secció només han d'enviar les seues instantànies del dia al correu info@comarcal.tv. I també ja sabem que totes aquestes notícies ja les tenim penjades a la nostra pàgina web comarcal.tv. I així, com sempre, acomiadem aquest informatiu. És tot. Ens veiem en properes edicions.